Continuem perquè l'associació Sediments ha instat a les comunitats de regants, així com a les administracions ebrenques i catalanes, a reclamar a Endesa el 25% de l'energia reservada que generen les centrals hidroelèctriques del tram final de l'Ebre per invertir-lo principalment a la preservació del delta. La relació Ministeri-Endesa sembla que torna a estar sobre la taula. No és així, Diana? Així és, Frank. Per conèixer en més profunditat les accions que han dut a terme respecte a aquesta sol·licitud d'informació, m'acompanya als estudis Jordi Parés, membre de l'associació Sediments. Benvingut, Jordi. Moltes gràcies. Reclamar el 25% de l'energia reservada que generen les centrals hidroelèctriques, que comentava ara a presentació de l'entrevista, estem parlant de pagament per un cantó o de lliurament de l'energia, entenc, no? Sí, en principi és lliurament de l'energia. Tot això és una mica confós i per això el que hem fet nosaltres principalment és aquesta instància que hem dirigit al Miteco, on els hi demanem la informació per tenir tota la constància de què ha donat Endesa. Parlem d'Endesa no per fixació a Endesa, sinó perquè és l'elèctrica que gestiona les tres centrals hidroelèctriques que hi ha a l'Ebre en Catalunya, no? I per això parlem d'Endesa. Però llavors hem demanat, el que demanem és informació al Ministeri perquè nos diga quina quantitats ha donat, quina obligació té de donar i com està. Nosaltres arribem aquí primer per antecedents. Ara anirem en això, però per anar a poc, perquè vosaltres és un tema que tracteu habitualment i ho teniu molt per mà, però sí que és veritat que els oients en moltes ocasions i nosaltres mateixos doncs hi ha molts aspectes que ens ballen. Llavors anem poquet a poquet i així anirem aclarint punt per punt. Comptant estos recursos, Jordi, estos recursos que tu me comentaves que serien los excedents d'energia i no tan econòmics, en què es podrien invertir? Per exemple, en el bypass a Mequinensa i en el bypass a Riba-roja, i d'esta manera podríem garantir que arriben els sediments al delta. De fet, quan aquestes demandes que fem, a part de justes, perquè en aquest cas és just, no pot seguir eternament fent el negoci descarat que s'està fent a costelles de tots els que paguem l'electricitat i tots els que estem contribuint al país. A part d'això, a més, aquesta energia podria perfectament servir per fer els bypass necessaris per mobilitzar sediments. Una de les raons que han donat sempre per no fer-los és el cost energètic, el cost de... Doncs, senyors, tenim l'energia, quilòmetre zero i a cost zero. I ara sí, aquesta sol·licitud d'informació el puc fer-la el 4 de gener. L'entitat a la que pertany va presentar al Ministeri per la Transició Ecològica una petició d'informació, com comentaves. Exactament, ara sí, punt per punt, què s'ha demanat? Mira, el que se demana és doncs, la suma total d'energia lliurada a l'Estat des de l'entrada en explotació de cadascuna d'aquestes centrals hidroelèctriques. La divisió en anualitats de l'energia total lliurada, així com la divisió en anualitats del percentatge lliurat respecte d'aquest 25% en relació a cadascuna d'aquestes explotacions hidroelèctriques. El destí d'esta energia lliurada, ja siga per a fins propis de l'Estat o per al subministre general de la xarxa, dividit en anualitats des de l'entrada en explotació. El valor econòmic en preus constants a la data d'esta sol·licitud de l'energia deguda a l'Estat. Tots els informes, notes i documents interns sobre els requeriments de l'Agència de l'Aigua i els seus organismes dependents sobre el deure de lliurament de l'energia reservada a l'Estat generada per Endesa. És a dir, volem la informació que no tenim. El problema és que hi ha una oscuritat absoluta entorn les contractes que l'Estat té amb les explotadores de les hidroelèctriques. Una oscuritat és que sembla que com un document que per obligació és públic, perquè és un document administratiu, doncs no hi ha manera de tenir-hi accés. És que és el que t'anava a comentar, a veure, aquesta informació que vosaltres sol·liciteu a hores d'ara i que porteu molt de temps reclamant, la veritat és que això hauria d'anar inclòs dintre del que són els títols concessionals. Sí, està. Sabem que està,
però no s'ha fet mai. No arribem i no hi ha manera d'accedir als títols concessionals. Que hem accedit per pressions a través d'un dels abogats que col·laboren amb nosaltres, Pedro Rufao, que és un catedràtic de dret administratiu, un expert. Hem arribat a saber que sí, que és veritat, que existeix aquesta clàusula. Per antecedents que hi ha riu amunt, sabem que sí, que s'ha reclamat i que a algun lloc s'ha concedit, per tant existeixen. A quin lloc s'ha concedit? És que no recordo el nom de l'empresa. És una empresa, és al Cantàbria, pràcticament al nord. D'acord. I l'empresa elèctrica, que no, són aquests noms que no actuen aquí, és molt d'allà, i no recordo. Però bueno, ja ha creat un antecedent. Han creat un antecedent i a més hi ha una constància, que és on ens basem més, és que la Confederació Hidrològica de l'Ebre, a través d'un informe de l'Advocacia de l'Estat, un informe contundent, reclama a Endesa també esta energia, este 25%. Això estàs parlant del 2012? Sí, exactament. Estic parlant del 2012. Hi ha aquesta reclamació, perquè la G s'atrevisca a fer aquesta reclamació és que l'informe de l'Advocacia de l'Estat ha de ser d'una claretat i una contundència enorme. Llavors governava l'OPP i això pràcticament es va arxivar sense resposta. El problema que hi havia era que el cost que estimava de producció de l'energia la gent estimava un i Endesa estimava un preu 8 vegades superior, quan és ben sabut que el cost de l'energia hidràulica és pràcticament zero, és mínim, perquè és molt poc el cost de producció de l'energia hidroelèctrica. No es van posar d'acord amb això, la Che ho va portar altre cop a l'Advocacia de l'Estat i des de l'Estat el PP va decidir arxivar carpeta i arxivar, i no s'ha donat més resposta. I ara d'alguna manera el que voleu és saber la resposta del govern actual, que és socialista, no? Sí, a veure què fan. I després una mica és cridar l'atenció, que és tal com has començat, reclamar a regants, a les confraries de pescadors, a aquesta gent que tenen dret, perquè este 25% és per social, és un cost, és un cànon social. I se va posar perquè sabien que hi havia afectacions importants. Evidentment, els pobles inundats, etc., van patir una afectació important, però el delta, després de les barreres que atrapen el 99% dels sediments, ha patit una afectació molt important d'esta generació de l'energia elèctrica. Per tant, hauria de sortir, els regants han tallat els canals, no hi ha aigua. Amb això afecta el que és animals, tota la vida, fins i tot la pràctica cinegètica, afecta moltíssim a l'entorn del delta. Per què? Doncs ho diuen, ho expliquen, i l'explicació no és que l'hagin de discutir ni dubtar. El cost, i més tal com s'ha posat l'energia, el cost de mantenir els canals oberts és molt alt, és difícil de fer. Senyors, tenim este 25%. Per exemple, clar, hem de procurar, i hauríem de procurar, de conscienciar la gent. No podem pensar en que és possible gestionar, posar en les clàusules de les empreses la gestió dels sediments des d'aquí a Catalunya si no són capaços de fer que complisquen amb el que tenen compromès. És així de clar. Seria somiar pensar que podem avançar una mica més si sabem que este poder, esta oligarquia, no sé el que és exactament, però que és un poder enorme, per això van tots els que surten després a treballar per ells. Però és tal el poder que no se compleix i no passa absolutament res. I clar, com volem solucionar problemes si no es fa? I aquí sí que hi hauria aquesta pressió des del govern de Catalunya, que hauria de fer-ho a regants, a tothom, per intentar pressionar i exigir que com a mínim complisquen el que tenen signat ara, que són les clàusules de concessió. Anem a veure quan s'arriba a un acord, en aquest cas, en aquestes clàusules en les que hi ha aquest cànon social del que parleu.
Llavors, també, quan tu, Jordi, a través com a membre de Sediments, parles de la importància d'instar a les comunitats de regants, al sector pesquer, als ajuntaments, d'alguna manera, diguem que l'altra banda, la banda afectada per aquestes hidroelèctriques, estàs donant a entendre que tampoc han mogut un dit? Mequinença va fer, però va ser per un altre tema, va ser perquè Endesa va fer unes obres dins el que és la central hidroelèctrica sense la llicència d'obres corresponents. I quan l'Ajuntament de Mequinença els va reclamar la llicència, van dir que ells no havien que no calia que demanessin, o van portar als tribunals i ho van guanyar, i va pagar Endesa la multa i la llicència d'obres. Però que s'ha hagut d'anar a aquest extrem, a tribunals, sempre estem amb això. Nosaltres hem denunciat a Endesa també, tenim una denúncia posada per possible risc catastròfic, perquè no sabem en quina situació de funcionament estan les comportes de fons. Vull dir que has d'anar sempre a aquestes altures per poder pressionar. Nosaltres el que ens tenem més és que s'arxivarà, com tantes coses han fet en això, no? Que pensem que este serà el camí. Però possiblement esta setmana sabríem alguna cosa més, perquè sabem que hi ha aquesta reunió dels abogats, que ja tenen tots els poders notarials perquè puguen actuar en nom nostre, i la intenció és personar-nos, si és possible, personar-nos com a acusació particular a través seu per poder fer una mica més de pressió Endesa en això. I Jordi, tornant al tema del delta, de com tota aquesta reclamació afecta al nostre delta de l'Ebre, sí que m'agradaria quines són les parts que insteu més? En aquest cas serien ajuntaments i també comunitat de regants. Comunitat de regants. Bàsicament. La roda de premsa la van fer parlant prèviament amb ells davant de la comunitat de regants de la dreta de l'Ebre. Simbolisme, no? Però era allò de dir, estem aquí, després vam entrar, els hi vam donar la còpia de la instància. En parlem, perquè hem pogut parlar. Vam parlar la setmana passada amb ells per dir-los precisament que faríem aquesta roda de premsa allà. Podem parlar. Per ells és difícil, no? I moltes vegades es cau en la visió de dir, escolta, solucioneu-me la morfologia del delta i que es pugui seguir treballant en els camps d'arròs, en els arrossars. Però cal anar més enllà, que és el que nosaltres diem. El problema no és només la morfologia, perquè estarem movent arenes cada any en un cost de milers de milions seran al final, perquè haurem d'anar movent arenes. Se trata de garantir que aquests llocs, aquestes arenes, aquests còdols, arriben i se van depositant a través del riu i que arriben lliurement com ho havien fet abans de les preses que es van aixecar als anys 60. L'Ebre va créixer amb això, quan hi havia una riuada, creixia molt més, quan es movia, perquè és normal que tots els deltes de tot el món no tenen una estructura fixa, se mouen, retrocedeixen, avancen, se mouen pels costats. La punta de la Banya o la punta del Fangar són relativament noves i estan en creixement en aquests moments. Dius, en canvi, la desembocadura, la illa de Sant Antoni està pràcticament ja condenada de que se va menjar al mar ja pràcticament, i si seguim així la illa de Buda, doncs hi pot anar detrás, no? Clar, dius, i per què? Doncs, bueno, perquè fa molts anys, masses, que no arriba res de sediments. El 99% dels sediments estan atrapats a les preses. La meva pregunta per tancar l'entrevista és, en funció de la resposta que rebeu per part de l'Estat, quin serà el següent pas? Bueno, el més probable que siga el silenci administratiu, la resposta. Això, per desgràcia, és el més probable. Però, bueno, si és el silenci administratiu, el proper pas serà contenciós. I mira, ara que tenim aquest col·lectiu d'abogats que treballa amb nosaltres i treballa de forma desinteressada, que només paguen costes i res més, doncs podem arriscar-nos a tirar-ho endavant. I serà la forma en què haurem de treballar. Si la resposta
proposta és la informació, llavors haurem de mirar amb els experts aquesta informació que ens donen, què ens està dient i quines actuacions se'n poden derivar d'aquí, a reclamar tot el que se deu, a portar als tribunals Endesa perquè pague tot el que deu, etc. el que surti. Doncs Jordi Parés, membre de l'associació Sediments, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat de parlar.